A Reas Balears, la xarxa que integra les empreses d'inserció de les illes, treballem en aquesta visió. Donem suport a programes i itineraris d'inserció mitjançant la formació, tutorització i l'entrenament. Donem suport per afrontar amb èxit la incorporació al mercat laboral de persones en situació de vulnerabilitat. Nosotros desde Puro Group apostamos por la contratación de personas que provienen de programas de inserción laboral y queremos animar al resto de las empresas a que también colaboren y formen parte de este cambio. Cada vegada, més empreses aposten per contractar treballadors provinents d'aquests programes d'inserció laboral. Treballadors molt motivats, responsables i amb una alta preparació que seguiran rebent un seguiment per així garantir la total adaptació al lloc de feina. A les botigues de Badalona contractem treballadors provinents de programes d'inserció laboral. Estem molt contents perquè és molt gratificant per les dues parts i pensam que tots ens mereixem una segona oportunitat. Des d'Eroski contratam persones treballadores provinents de programes d'inserció laboral com és Fundació de Xalles i volem animar d'altres empreses que també hi participin. Contractar d'aquesta forma és una opció real i factible, on l'empresa aposta per la transformació social i el bé col·lectiu i demostra la circularitat dels esforços i les recompenses, que beneficia tant a la part contractant com a la persona treballadora que se sent abraçada, s'independitza, dona el millor de si i s'integra de nou amb una societat competitiva i exigent, però també inductora de fórmules d'integració i solidaritat. Llevo ya 3 años trabajando en una empresa, yo hice el programa de inserción laboral, la verdad a mí me ha servido de mucho, me ha servido de un trampolín en la vida y se lo recomiendo a las personas, tanto trabajadoras como empresas. Basta decidir-se a que canviïn les coses, donar el pas, integrar aquesta via de contractació per generar accés al mercat laboral i que el caire d'una organització canviï per sempre i adquireixi un valor extra, un valor real en el camp de la responsabilitat social. He conseguido trabajo en esta empresa y he pasado por un programa de inserción laboral. Estoy muy contenta y mi vida ha cambiado. Y se lo recomiendo a trabajadores y empresas. La seva empresa pot desenvolupar una iniciativa d'inserció laboral, simplement incorporant treballadors provinents dels programes d'inserció. Tots som part del mateix. Si ajudes, t'ajudes. Animam altres empreses que s'adheresquin a aquest programa. És una passa endavant per la creació d'una societat més justa on el benefici és mutu i recíproc i s'afavoreixen totes les parts. Ja duim 25 anys en xarxa, fent d'economia solidària.